Enric Nomdedeu és el candidat del bloc. Encetem aquesta campanya amb força, amb il·lusió, amb vocació didàctica, amb ganes d'explicar-li als nostres conciutadans que entre el 60 i el 70% de les nostres lleis depenen de directives europees i que, per tant, és a Brussel·les on es decideixen moltes coses de la nostra vida quotidiana. Aquestes són també les nostres eleccions. És allà on sabrem si el 2010 financiaran o no el corredor mediterrani, si la nostra agricultura tindrà eixida cap a Europa o, fins i tot, si podrem o no tirar una traca a la porta de la nostra cosina quan es case. Totes aquestes coses es decideixen a Brussel·les i nosaltres volem estar allà per a participar de les decisions. El Bloc és l'única formació estrictament valenciana que concorre a aquestes eleccions i Bloc Coalició per Europa és, de la mateixa manera que el corredor mediterrani ho és per al País Valencià, per a nosaltres aquesta coalició és l'única forma que tenim d'arribar a connectar amb la resta d'Europa sense haver de passar per Madrid.